Tama està obert des del 2015, obrirem les portes a tot el món, que volguera fer una bona interpretació sí, perquè la cultura i al final els edificis de tots els aldeies i aldalleres, i a banda de les seues programacions, de totes les associacions culturals, perquè Aldaia és un poble molt ric en associacionisme, com tu estàs dient, també hi havia que donar-li contingut. La programació del Tama seguim la línia habitual que tenim en la programació d'espectacles pensats, dissenyats, fins i tot el ritme valorat per a combinar els espectacles de caràcter local i participació de les entitats locals en la programació de caràcter professional. La programació de caràcter professional la tenim pensada, dissenyada, prevista de manera que podam arribar a totes les edats de públic per arribar a tota la ciutadania. Tenim espectacles programats per a un públic de xiquets i xiquetes, com per exemple Yolo, o tot el cicle nadalenc bonic. Tenim espectacles pensats i programats per a públic eminentment jove, com pot ser, per exemple, l'espectacle What is Love, de Wichita, o el concert. Anem a fer ahir una incursió en un llenguatge nou per al Tama, però és el concert de Nino Vargas, per arribar a un segment de públic molt jove, que habitualment participa de la programació del Tama, però sempre que ve en el seu institut o en el seu centre educatiu, no per iniciativa pròpia. El Tama és la nostra joia de la corona. El Tama és la caixeta de música que tot el món antigament teníem a casa, no? Entonces, com a element que hem de cuidar, que és la nostra caixeta de música, hem de cuidar-lo i mimar-lo, i hem de costar contínuament restaurant aquelles coses que fan que no puga tindre una programació normal. I així estem tot el món, els oïts i els ulls, per a que això es mantinga en programació, tant en continent com en contingut. Després tenim espectacles pensats i programats per a un públic més adult, com són, per exemple, Juana, de la companyia Los de Daen, la companyia de dansa, una de les de major prestigi en aquests moments en el panorama escènic nacional, i l'actriu Aitana Sánchez Gijón, i l'espectacle El funeral, de la mà de Concha Velasco, que està de gira nacional i que tenim nosaltres l'oportunitat de tindre-la així al Tama. Aleshores, és una programació molt plural, molt rica, molt variada i molt estimulant, amb la intenció d'arribar a la major part de la ciutadania.